Silenci a classe. És de vital importància que escolteu les explicacions de les senyoretes Rocío Revaliente i Carla Molina. Si no us voleu perdre la ignorància, anem per feina. Una, dos, tres, quatre. When I'm feeling blue, baby, baby, I need you. When I feel so nice, baby, baby, I need you. Aquesta segona hora del Crèdit Variable amb les nostres noies. Bueno, van ser supernenes, després supernoies, i ara són... Elles són, s'han independitzat ja directament. Són la Carla i la Rocío. Bona tarda. Bona tarda. La senyoreta Carla Molina, la senyoreta Rocío Revaliente, que cada setmana venen a aclarir-nos totes aquelles coses que a vegades doncs, no acabem d'entendre. De fet, elles tampoc les acaben d'entendre massa fins que s'hi posen. Clar. I després ens ho traslladen a nosaltres, eh? És una meravella, això, eh? És que la secció ens serveix també a nosaltres per Clar. Entendre moltes coses que si no les busquéssim no les sabríem, realment. I aprenem molt, això. Jo estic molt contenta. Sempre s'aprenen coses noves i això és positiu i és bo. I tant que sí. Perquè ja ho deia aquell del saber no ocupa lugar, eh? Que ho deia, doncs és magnífic, eh? Anar acumulant informació és fantàstic. Clar. Bueno, què tal la setmana, noies? Bé. Molt bé, no? Sí. Sí, bé. Sí, millor que la setmana passada. Jo una mica més relax, no sé la Rocío. Vale. Jo relax, no. No, no, Gemma, no. Zero no sé relax. Que no sé. Ja, exàmens i exàmens, històries. Exàmens, treballs, molt, sí, sí. Bueno, però tu ets una campiona i ho superes tot això. Oh. Ja ho sabem. Oi, moltes gràcies, Gemma. També t'estimo. S'ha quedat sense paraules. S'ha quedat... Bueno, doncs escolta'm, va, ja no us apreto més. Què fem? Anem per feina? Anem per feina. A més, veig que avui veniu ben acompanyadetes, eh? Perquè cada segon dimarts de mes ens acompanya la Judit Terès, que és una de les integrants del projecte Ella, i tractem una mica temes de gènere, un dia al mes, i bueno, aquesta setmana, veient que el dia 25, el proper 25 de novembre, és el dia contra l'eliminació de la violència de la dona, doncs hem volgut portar-la per tal de parlar sobre això. Molt bé. I hem sortit al carrer, com sempre. Ah, que bé, que diver. Vale. I, bueno, doncs hem intentat preguntar a la gent, tot i que no ha sigut molt exitosa la nostra recerca de contestacions, però, bueno, hem intentat sortir al carrer i hem preguntat a la gent que si realment sap què se celebra el dia 25 de novembre. Hola, saps què se celebra el dia 25 de novembre? Ho sento, no ho sé. No tinc ni idea, ho sento. Crec que el 25 de novembre és el dia en contra de la violència masclista. O alguna cosa així. Moltes gràcies. Bueno, o alguna cosa així, no? Per aquí van els tiros. Molt bé, doncs... escolta'm, per què passa que no us contesta la gent? Us té por? No sé. A veure, la Rocío sí que realment és una mica lletja i, per tant, espanta el personal. Però jo no sé per què, és una pregunta que no entenc. No, que no somrius, Carla. Saps, Gemma, què he hagut de fer? M'ho estic plantejant en sèrio, això que em diu la Carla. Què perquè, has hagut de fer? Depenent perquè em contesti, jo li escriu una pregunta per WhatsApp i llavors em contesten més que si els hi faig la pregunta. La Carla sempre diu, un somriure guanya molt. Doncs pues jo què sé, què passa? Somriu, filla, somriu. Sí, jo somric, però això no se'm dona bé. No, se'm dona no passa bé. Que la gent, quan algú se li acosta amb una pregunta, és com que li estan fent un examen, no? I a clar, vegades clar. Un no té ganes ni de provar-ho. I potser sí que ho sabia, potser sí que ho tenia al cap, però no ho volen ni intentar, a por de quedar, per por de quedar malament. Bueno, en fi, la que sí que ens ho sabrà dir perfectament què carai passa el 25 de novembre és la Judit. Bona tarda. Hola, què tal? Molt bé. Aquí contenta d'estar amb vosaltres. Nosaltres també, de tenir-te, i que aprenem tant, i avui que parlem d'aprendre i aprendre, aprenem tant amb tu, com a mínim a veure les coses diferents, també, no? Treure'ns una miqueta també a vegades les coses del cap, que se'ns hi han instal·lat i que són errònies, i tu ens estàs com desprogramant, no? Això, sí, sí, m'agrada aquesta paraula, la faré servir. Vale. La copiaré, desprogramar. Ja te la deixo. Jo faig servir desmecanitzar, normalment. Ah, també. Però també m'agrada desprogramar, m'apunto. Doncs, bueno, el 25 de novembre, no?, que era la pregunta que no s'han atrevit a respondre. Sí, no?, comencem per aquí. Vinga. Sí. Doncs el 25 de novembre és el dia de lluita contra la violència masclista.
hi ha diferents formes d'anomenar-lo. La Carla deia abans de la violència envers les dones, em sembla, no? Bueno, al final el que es commemora o el que es vol fer aquest dia, aquesta data, és fer una reivindicació perquè els actes de violència masclista, els assassinats de les dones, però no només els assassinats, sinó qualsevol tipus de violència, doncs desapareixi, no? L'erradicació, no? Això del nom, bueno, depèn de l'organisme, li diu d'una forma o d'una altra. A mi m'agrada parlar de violència masclista i no de violència envers les dones. Primera, perquè la nostra llei, la llei catalana, parla ja de violència masclista, a diferència de la llei espanyola, que sí que parlava de violència cap a les dones. I precisament quan es va fer la llei catalana, el que es va voler fer és parlar de violència masclista perquè posa de relleu el problema que hi ha darrere de la violència envers les dones, que és el masclisme, no? Que és el que acaba originant aquesta violència. És masclista o és de gènere? Perquè es podria donar la situació de que fos una dona la que estomaqués el seu marit en aquest cas? Correcte, pot passar. El que passa és que la llei no ho contempla. És a dir, és masclista perquè és dels homes cap a les dones. La violència de gènere, la llei estatal, entén com a violència de gènere la violència, aquí seré supertècnica, tal com diu la llei, la violència dels homes cap a les dones, i no de qualsevol home cap a qualsevol dona, sinó d'aquells que hagin tingut una relació de parella o siguin parella actualment. És a dir, només es considera violència masclista o de gènere, segons la llei estatal, si és el marit o parella o exparella. Si és un company de feina, per exemple, ja no entraria dins la nomenclatura o del que recull la llei explícitament. Seria un altre tipus de delicte. Aquest és un dels problemes que té la llei i que tant s'ha criticat, no? La llei catalana, que és posterior a l'espanyola, ha resolt alguns d'aquests problemes, però bueno, no m'enrotllaré per aquesta part, no? Però sí que ha resolt alguns d'aquests problemes, i una de les coses que canvia és això que dèiem del nom concret, no? I parla de violència masclista, perquè s'entén que són actes de violència que exerceixen els homes sobre les dones per una conducta masclista, no? De superioritat cap a elles, no? Doncs sí, és que jo m'empano per... L'escolten, t'escolten, Judit, sí. I queden bocabadades de uala el que estàs explicant, eh? Aquesta violència, com... O sigui, no com, ja, com s'expressa, sinó com la rebem o com la processem les dones. O sigui, la donem per feta, com, la donem com que està bé, la donem com... O sigui, potser moltes dones pateixen aquesta violència i no se n'adonen, o ho donen com quelcom que és habitual o que és normal o que és acceptable. Clar, aquí entraríem a parlar de què és la violència masclista, dels tipus de violència que hi ha i de com les persones analitzem aquests fets. No és el mateix una bufetada, que seria violència física, que la violència psicològica, no? Que és un anul·lar la personalitat de l'altre, no? En aquest cas la dona, o violència econòmica, que és controlar els recursos d'aquesta persona. Evidentment, tots i totes, fins i tot jo, tinc més clar quan una dona és assassinada, no? Vull dir, l'ha matat, és així, això és violència, no? Que no com determines, no? Quan estan exercint violència psicològica, no? Perquè cada dia l'estan minant, no? Doncs no vals per res, o no m'agrades, o estàs massa grassa, o estàs massa prima, o ja no m'atraus, o ets una inútil, el que tu penses no importa a ningú, perquè no, bueno, la teva opinió no està basada en res objectiu, no? O sigui, hi ha diferents tipus de violències, i al final el que passa és que com la rebem també depèn, o com la rep la persona, la víctima en aquest cas, també depèn molt de les altres violències amb les que es relacionin. Vull dir, quan hi ha un cas de violència masclista física, no és aïllat, no és... No? Molta gent a vegades diu, però és que si li pega al seu marit, per què no el deixa, no? Bueno, perquè normalment tu no et cases, o les víctimes no s'han casat avui i el marit les ha pagat demà, no? Normalment quan hi ha violència física és la fase final d'un procés de violència de molts tipus, no? Poden intervenir molts tipus, des de la violència econòmica que deien, no? El control dels recursos, perquè la dona no se senti independent, no? Que senti aquesta necessitat, aquesta dependència de la seva parella, d'aquesta violència psicològica, no? Si a tu constantment t'estan anul·lant, t'estan dient que no vals per res, no? Doncs t'acaben anul·lant, i al final tot acaba desencadenant en que les víctimes
jo no diria que ho vegin com a normal, però sí que ho acceptin com una normalitat dins de la seva realitat de parella. M'explico? Sí. No sé si t'he contestat gaire el que volies, la pregunta concreta. Sí, sí, és, sí, clar, veure aquesta progressió, no, de com comença i com, això, com va evolucionant fins a arribar a diferents punts que pot arribar, que has dit. Com, jo crec que la pregunta seria com podem evitar-ho, tant des de fora, la gent que podem veure, pues, que potser la seva parella l'està començant a controlar massa o s'està passant en quant de com es dirigeix amb ella... Des de fora i des de dins, la pròpia persona que tu has dit, clar, no et cases i de seguida és així, sinó que és progressiu i potser no te n'adones tant, no? Però sí, suposo que arriba... Suposo, per sort, no he patit això, però suposo que arriba un moment en què ho veus. O sigui, perceps que aquesta normalitat no t'agrada o no era com abans i no t'agrada. O sigui, tot i que sigui una cosa normal, algun dia pots mirar i dius, això no m'agrada. Ja, però potser, no sé si... perdona, potser hi ha altres factors que fan que aquesta dona doncs, no vegi la sortida i no vegi que deixar el seu marit és la via per solucionar-ho, no? Perquè hi ha moltes dones que a nivell econòmic no són independents, no són independents. I per tant, aquest sostén de l'home també és com una lligadura al seu, a ell. Clar, el que dèiem de la percepció també depèn molt de moltes variables, des d'una variable generacional a una variable educacional, no? És a dir, de quins valors ens han inculcat a casa nostra i hem viscut al nostre entorn. Potser així a bote pronto ens fem la pregunta i diem qui pot tenir relacions més desiguals avui dia, no? Una dona, una parella de 50 anys o una parella de 16 o 17, no? A mi la meva lògica em diria que potser per qüestió generacional, no? per tots els valors que abans hi havia a nivell de família tradicional espanyola o catalana, no? Doncs és el matrimoni de 50 anys el que pot tenir uns valors més clàssics, potser més masclistes, no? En què la dona està més sotmesa i depèn més de... Doncs el que vulgui l'home és sempre és prioritari, no? Però les últimes dades ens diuen que no sé si al contrari, però que les noves generacions pugen amb uns nivells de desigualtat i de tolerància a conductes desiguals en la parella molt alts. És a dir, les noies i nois de 15 a 16 anys entenen com a normal, i més que com a normal, com a indispensable, que la seva parella senti gelosia com a mostra d'amor. I clar, això és molt perillós, perquè això és la base de conductes violentes i desiguals dins la parella i de molts problemes. Què podem fer nosaltres per evitar això? Com a individus, com a personetes úniques i individuals, tenim poc marge. Tu, si tens algú al teu entorn que veus que està construint una relació de parella desigual, doncs si tens un amic o una amiga i tens confiança, doncs pots intentar seure amb aquesta persona i intentar valorar i raonar amb aquesta persona. Escolta, vols dir que el que esteu construint és una relació d'igualtat? Vols dir que us tracteu bé? Vols dir, ja no parlo només del noi cap a la noia, ja parlo de tots dos, eh? Vols dir que us tracteu bé, us respecteu, no? Però clar, tu tens poc marge, perquè la parella és cosa de dos, no?, que diuen. Si hi ha una situació més greu, doncs, evidentment, dirigir aquesta persona o les persones afectades a un servei especialitzat, no?, I el típic cas, no? Si tinc uns veïns que sento que s'estomaquen, doncs hi ha telèfons d'atenció, no? Hi ha el 016, que és a nivell estatal, que a més no deixa petjada la teva factura, és a dir, que ningú sap que tu has trucat en aquest telèfon. Per exemple, les víctimes, no?, poden trucar-hi i si l'agressor les controla, doncs no ho sabrà mai, no? I a nivell català hi ha la línia 900-900-120, que és la de la Generalitat, concretament de l'Institut Català de les Dones, que t'atén amb, bueno, no sé, una barbaritat d'idiomes, vull dir, no us sabria dir el nombre, però molts, i que no només és per víctimes, sinó per gent que estigui a l'entorn, que ho detecti, que truqui per dir què puc fer jo com a veïna, com a amiga, com a cosina, com a companya, per ajudar o per evitar que aquesta relació funcioni així, no? El que deia, imagino la Rocío deia, sí, o sigui, el dia que et donen un cop de puny saps clarament que t'estan maltractant, no? Però això que deies, aquest control econòmic, aquest control mental, imagino que és tan sutil o és tan increixendo que tu ho vas assimilant com a normal. Exacte. No? Llavors és molt difícil arribar a dir fins aquí.
Perquè si no hi ha un cop de puny, el fins aquí és molt complicat, perquè potser penses, bueno, canviarà, bueno, té un mal dia, bueno, té una mala època, no? Bueno, les persones, les víctimes tendeixen a justificar. I abans ho volia comentar i m'he despistat, quan la Carla deia, clar, és que si hi ha dependència econòmica és molt més difícil. Tot dificulta, no? Normalment, quan una dona pateix violència, no hi ha res al seu entorn que li vagi bé, no? Perquè, a més, com ha estat una cosa que ha anat en augment, que ha anat a poc, doncs els casos de violència masclista, sobretot els més extrems, doncs són dones que han patit violència econòmica, que pateixen, és a dir, control econòmic total. No cal que treballis, jo ja et mantindré. Sí, bueno, però si algun dia jo necessito volar, ja dependré de tu, no? O serà una de les meves pors o una de les amenaces que tu em diràs què faràs si no tens on anar, ni tens feina, ni tens recursos, ningú t'ajudarà. Normalment hi ha violència psicològica i social, què vol dir això? Que tallen amb les relacions, no? És una cosa molt lenta, però al final són dones que normalment també veuen que el seu entorn ha anat minvant, els seus suports familiars, d'amistats, han anat reduint-se. Llavors es veuen soles. I a més, hi ha una cosa que costa molt de tallar amb les dones víctimes, perquè a més són dones que normalment estan molt temps. Aquí estem generalitzant, evidentment, vull dir, tinguem en compte de què estem parlant, eh? Sí, sí. I amb quins termes, no? Però hi ha tot el tema de, és que jo encara estic enamorada o encara l'estimo. Jo estimo aquest home, perquè normalment, a més, és el pare de les criatures i jo no li vull mal, i jo, no? O tinc fills i filles i jo no vull això per ells perquè jo vull que puguin estar amb el seu pare i trencar la família, no? O sigui, hi ha molts mites aquí amagats que són d'aquests que diem que ens han anat programant, no? Que ens han anat ficant dins del cervell i que costa molt fer aquest trencament amb tot això que ens han dit que és el normal i que és el que hem de tenir per ser una bona esposa, una bona família o gent normal, no? Per dir-ho d'alguna manera. Llavors, això costa, també. Sí, sí.